La regatista de la Barcelona World Race, Anna Corbella, ha estat l'encarregada d'obrir la 7a edició del Networking Breakfast. Ha explicat als assistents les condicions tan dures que han d'afrontar durant aquesta regata de 3 mesos sense escales al voltant del món. En una situació extrema com aquesta, la telemedicina es fa indispensable. Tenim disponibles un equip de metges que ens donen l'assistència, que ens expliquen què hem de fer i com curar-nos. Doncs això és una tranquil·litat i una seguretat que ens dona molt, molt important, importantíssima. Un equip mèdic de l'Hospital Quirón Tecnon fa el seguiment dels regatistes de la Barcelona World Race i poden contactar per mitjà del correu electrònic o per telèfon via satèl·lit. Quan truquen, videoconferència, obrim pantalla, ells estan allà a l'oceán, a l'oceán Pacífic, allà perduts del món, i nosaltres estem a la clínica, però ens veiem les cares i com estan. Encara que no sigui greu, hi ha petits problemes que et molesten molt, doncs dolors, cops, contractures musculars, que allò dia a dia doncs, et fa dormir malament o et fa tenir un rendiment més baix. A través d'aquesta guia mèdica que porten al vaixell, els regatistes poden descriure amb exactitud els símptomes o el tipus de dolor a través d'una sèrie de codis. Nosaltres, com tenim també els llibres, les podem dir agafa la pàgina tal, mira en el pla quina localització tens del dolor, descriu les coordenades. Després, a la part dreta, quan et fa mal? Llavors tenim el mateix codi de comunicació. Ells tenen els llibres, nosaltres també. Per afrontar les condicions extremes en què es troben els regatistes durant els 3 mesos que dura la cursa, l'Hospital Quirón Tecnon també ha dissenyat una farmaciola específica per a aquest tipus de competició.